Personalment jo bastant malament perquè és la cançó que tinc jo senta en tota la cançó. Vaig sentir que no vaig poder donar el 100% del meu ball o de l'assaig que vam fer entre nosaltres els dies anteriors. Es vam esforçar moltíssim per netejar tots els passos. A veure, és que la cançó és molt diferent a les altres que hem fet. Llavors, pues, era un altre concepte molt diferent. I és una cançó que parla sobre sentiments, tristesa. Per això portàvem un cor trencat, la llàgrima. Llavors, pues, jo crec que els nens no van captar el que volíem transmetre. Amb paletes! Uau! Avui veig moltes de color rosa, Moltes. Moltes roses. A l'altre costat també hi ha moltes A l'altre roses. costat hi ha Jo crec moltes que roses. Sí. el que més arriba als nens és una cançó alegre, que motivi. Llavors aquesta cançó era totalment al contrari. Així que era el que ens arriscàvem, ho sabíem, però bueno, és el que hi ha. La veritat és que estem supercontents, però és una pressió molt, molt gran. És com el sentiment de en qualsevol moment se'ns pot acabar això. Et sents molt pressionat tota l'estona, és molt difícil. No m'esperava menys de vosaltres. És una coreografia que és molt complicada. La veritat que m'ha agradat molt. Qualsevol cosa que teniu que fer, ho feu superbé. I, esclar, és com que també quan parles amb altres grups i coses així, és com sents que d'alguna forma o altra és estrany, no? És com que estàs guanyant els altres grups i no sé explicar-ho. Comencem amb Helium. 79 amb 59! Del que has dit, la clau és la pressió que tenim dins. Vale, anem primers, però demà anirem primers. Ho farem igual de bé, perquè a sobre la Helena sempre ens diu que sempre estem com... mantenim el nivell. Llavors, no sé, és com la pressió de decepcionar, no sé. Nosaltres volem donar el 100% i sobretot anar cap a dalt. Però està la por de la decepció i de baixar o fer-ho malament en qualsevol moment i perdre tot el que tenim és complicat. També vull dir que el bo que té el nostre grup és que som unes persones que no diem anem guanyant, ja està, sinó que ens esforcem dia tras dia, ens esforcem dia rere dia per aconseguir el nostre objectiu, que és intentar guanyar el programa i passar-nos-lo superbé. I crec que igualment, en què tot això de pressió que sí que sentim, no parem. A sobre l'Ili ens va fer un comentari i ens va dir no us vull donar més puntuació perquè no vull que us relaxeu. I això és veritat. Ja ho sabíem, però aquell comentari ens va fer un clic de dir és veritat, centreu-nos, aquest programa no està guanyat encara. I com diuen els presentadors, tot pot canviar. Ja veieu que tot pot canviar. I felicitats a Helium, que va al capdavant.